Smiley, una història d'amor, està en cartellera des de finals de novembre de l'any passat i encara té pistonada suficient com per seguir aguantant el que calgui. Una obra de Guillem Clua i protagonitzada per Albert Triola i Ramon Pujol, en la qual s'explica una història d'amor protagonitzada per dos gais i que ha estat un èxit de públic. El motiu, tal i com diu l'Albert Triola, la gent surt feliç del teatre. Smiley va néixer com una obra curta, de 40 minuts, que es va presentar al torneig de dramatúrgia de la temporada alta. El torneig de dramatúrgia és una competició entre 8 dramaturgs que van posant en escena dues obres per funció i el públic escull quina és la millor fins que al final només en queda un. La meva va perdre perquè es va enfrontar amb el Jordi Galceran, era un germen del que avui és Smiley, es deia dos punts, guionet, parèntesi, tancat, però malgrat que va perdre va tenir molt èxit entre el públic s'ho passava molt bé. I el Jordi Casanovas, el director de la sala Flyhard, ho va veure i va suggerir que ampliés l'obra a una durada normal d'espectacle per poder-lo fer a la sala Flyhard la temporada següent. Jo li vaig dir que sí, i així és com va néixer Smiley. I llavors el tema era el que és, era la cita de dos nois que sortia terriblement malament però que s'acabaven enamorant i iniciaven una relació. I per fer-la vaig decidir parlar de la meva vida sentimental, perquè jo fa molts anys de quedar per grinders, gaiders i totes aquestes coses que deies que aquí hi ha tant material per fer una comèdia, amb tots els homes que quedes, la gent que vas coneixent, els prototips de l'ambient. Si et faig una pregunta, em respondràs amb sinceritat? Primer fes-me-la. Si haguessis vist la meva foto a Gay Romeo o on sigui, hauries quedat amb mi? Per què no? Saps perfectament que no ho hauries fet. I tu què saps? Perquè la nena de tins com tu no queda mai amb mi. Això no és cert. Per favor, però si tu mateix m'has demanat el perfil. Jo què sé, per costum. No hauries quedat amb mi, ho saps. Encara que fos així. No t'has plantejat mai per què? Perquè l'únic que us interessa és el físic. El que hem fet és una cosa tan senzilla com ser honestos amb el que ens passa a la vida o en aquest cas amb el que em passa a mi a la vida, explicar-ho i el fet que sigui gay és secundari. Estàs explicant una història d'amor i si són dos tios, pues, és secundari gairebé, no? El que importa són els sentiments dels quals estàs parlant i tractar-ho desenfadadament i confiant en que la societat ho acollirà i ho ha acollit. Aplicacions com el Grindr o el Gay Romeo faciliten molt el contacte entre gais i crec que està molt bé, però fan que es mecanitzi una miqueta el sistema de conèixer gent. És a dir, t'acostumes realment a utilitzar aquests sistemes a l'hora de fer sexe. És molt més difícil utilitzar-los per conèixer algú, per establir una relació, per anar més enllà del polvo puntual. I això al final acaba, jo crec que ens acaba afectant una miqueta el cervell i fa que quan en la nostra vida quotidiana estem envoltats de gent, els classifiquem i els mirem i els observem com si estiguéssim a Gay Romeo, d'alguna manera. De cop i volta sembla que tothom tingui un requadre al costat de la seva cara i un perfil al costat quan l'estem coneixent en persona i l'analitzem, el descartem, l'acceptem o ens hi sentim atrets amb el mateix mecanisme que estem mirant perfils en una xarxa d'aquestes. I crec que és un problema, perquè ho fem inconscientment, tot és molt més ràpid, tot és molt més mecànic, i no sé si mata el romanticisme, perquè jo crec que quan t'enamores, t'enamores, i això sí que no ho pot controlar ningú, però les relacions jo crec que es tornen més automàtiques, més fredes, potser, sobretot a l'ambient. Àlex? Bruno! Bien! Merda! Ei! Molt maco. Al bar! Merci! Vols prendre alguna cosa? Quines birres tens? Estrella, bon llamp, Corona, Heineken i sense alcohol. Ui, no! No, sense alcohol no. Ho diu, la cervesa sense alcohol. Quin horror! Jo faig l'Àlex, que, a veure, és un noi de 30 i pocs anys, 34, que viu a Barcelona, que és gay, que té una vida organitzada així molt basada en l'èxit social i en la imatge i en anar al gimnàs i estar guapo i tenir portar el seu bar i com una mica una vida simple i que busca l'amor que necessita sentir-se estimat i estimar algú. Jo interpreto el Bruno, que és una mica l'altra cara de la moneda de l'Àlex. El Bruno és
un arquitecte, viu sol amb el seu gos, és una mica intel·lectual, no li agrada gens l'ambient, és un apassionat del cine clàssic, i clar, doncs, com deia, és l'altra cara de la moneda, i aquesta obra el que explica, doncs, és que aquests dos personatges es troben... Perquè tu, el teu personatge també busca l'amor. Sí, diríem que sí. Viu sol i busca... Té moltes ganes d'enamorar-se, sí. Perquè em sembla una metàfora maca. Pensar que allà fora hi ha algú que encara no conec, que potser serà la persona més important de la meva vida, em fa confiar en el futur. Els personatges són aparentment molt diferents, no? Que la imatge que tenen construïda així una mica de cara a la societat és molt diferent, i el prototip de persona que venen, però que en el fons, un cop enderroquem totes aquestes barreres i imatges i caretes, queden dues persones que són dues persones que busquen el mateix, que necessiten el mateix, perquè tots som una mica el mateix. Jo crec que és d'això, no? Una mica del que parla la funció. Sí. També una mica dels prejudicis que tots tenim. Jo crec que la gent s'hi sent molt identificada, perquè d'aquests prejudicis que tenim sempre quan coneixem gent, no? Del cervell que ens bloqueja una mica de vegades el cor, no? I el cervell ens diu, no, aquesta persona no és per tu. Però després la química, no saps per què, funciona i de cop allò explota. Què, t'ha agradat? M'ha agradat, m'ha agradat. És una obra que està tenint molt èxit, i és un èxit que evidentment no hauria arribat a ser tal si només haguéssim tingut un públic gay. De fet, el públic gay és minoritari, que ve Smiley. El que ve surt molt content, però els heterosexuals que venen també surten molt contents, sobretot perquè els estàs parlant d'una cosa que entenen perfectament, que és l'amor. Què passa quan t'enamores? I se n'adonen que no estem explicant res diferent. Estem explicant detalls diferents, característics de la comunitat gay, que evidentment per força han de ser diferents, i ells ho entenen, perquè a més hi ha unes explicacions directes al públic dient això va així, això va així, Romeo és això, Grindr és això altre, que els hi fan molta gràcia, però això és l'únic que diferencia la història d'amor d'Smiley amb qualsevol altra història d'amor que haguem viscut tots. Aquells nervis a l'hora de si em trucaran o no em trucarà, aquell missatge no contestat, aquell doble xec al WhatsApp que estan ignorant, totes aquestes coses, que de cop i volta tothom s'identifica i és el millor de tot. La clau de l'èxit, jo crec que mai es pot saber, no? Una mica quina és, són casualitats. Hi ha un punt, que és que està molt ben escrit, que funciona molt. Hi ha un altre punt que jo crec que és també el gènere, que és el gènere de comèdia romàntica, de cine portat al teatre. I després crec que hi ha una altra cosa, que és com la gent empatitza amb aquesta història, no? Amb aquesta història d'amor i d'entendre's, que parla d'això, d'entendre's, que és una mica el que necessitem tots ara, no? I vull dir, més enllà de que sigui com una excusa la nostra història d'amor, crec que també parla una mica de l'entendiment que hi pot haver entre tothom, i de estic veient una parella gay enamorar-se i soc hetero, soc bisexual, soc una dona lesbiana i empatitzo igual, no? I ho entenc. Sí, el que hem comprovat és que tothom se sent identificat, i jo crec que aquesta és una mica la clau, no? Que estem parlant d'una cosa específica, però que això es fa universal i que la gent, tothom ho entén per igual, perquè tothom al cap i a la fi està parlant de l'amor, de com neix l'amor entre dues persones, de les tonteries que arriben a fer, de que arribem a fer tots quan ens enamorem, dels prejudicis, de mil històries que tots hem patit, no? I llavors, i també una altra clau de l'èxit, crec que la gent surt feliç de veure aquest espectacle. O sigui, la gent s'ho passa realment bé i surten feliços. I això suposo que ha fet molt perquè la gent surt contenta i ho recomana. Està molt ben explicat, no tinc res a afegir. Crec que hem arribat a un moment de normalització social, d'una banda, que fa que la gent ja no discrimini tant, ja no vegi el fet homosexual com una cosa aliena, estranya o fins i tot algo que s'ha d'atacar. Afortunadament, les lleis han evolucionat, la societat ha evolucionat, i això fa que explicar una història gay no sigui res de l'altre món. De l'altre, des del punt de vista més artístic, crec que
Smiley no fa el que habitualment han fet moltes obres que tracten el tema gay. No intenta ser didàctic, per exemple, que és una cosa que s'ha fet molt, i s'ha fet molt perquè era necessària, eh? no ho estic deixant malament. Durant tota l'etapa de normalització s'havia d'explicar els problemes que tenia algú sortir de l'armari, els problemes que podia tenir algú quan no era acceptat, les discriminacions que patia, perquè era algo que la societat no veia i era molt necessari que des de la ficció es toquessin aquests temes per sensibilitzar, des de la telenovela, des de les pel·lícules, des de les obres de teatre. I ha estat així durant molts anys, i arriba un moment, com quan vas a aprendre un idioma, que arriba un moment que les classes ja no són necessàries, perquè ja domines l'idioma. En aquests moments ja dominem el fet gay, la societat ja el domina i no li calen aquest tipus d'històries.